Per això hem decidit que prohibirem a tot el país les reunions socials de més de 10 persones, a tot el país. Això vol dir que es prohibeixen les trobades i reunions de més de 10 persones tant en l'àmbit privat com en l'àmbit públic. Que, eh, això vol dir que no queden incloses dintre d'aquestes prohibicions les activitats laborals ni de mitjans de transport públic.